persones que assisteixen avui al Congrés dels Socialistes. Consciència, és a dir, gats abandonats n'hi ha a tot arreu, gats que necessiten ser adoptats a tot arreu, i vam començar fa 5 anys a treballar amb el problema de gats de carrer amb Carles Martí, i l'any passat ens van convidar i aquest any doncs tornem a ser-hi. Com et dius? Em dic Florín Gaiseno i soc el president de la comunitat romanesa a Catalunya a Socrom. I per què heu posat un estant a la festa del PSC? Hem posat aquest estant per donar a conèixer la cultura i la tradició romanesa. Hem tingut una actuació a les 11:30 i una altra que s'acaba ara. I què destacaries de la vostra cultura? La nostra tradició, els nostres costums, la nostra amabilitat, el nostre poder d'integració, de participació i de cohesió social. La segona passada se la vull caure un salari que anem a ¿Tu nombre? nombre de Ibaica aquí en Badina. Soy coordinador del colectivo Baobab dentro de la sectorial del Partido Socialista y llevamos más de 3 años trabajando y ¿sabes? Es un grupo de reflexión, hace un intercambio tanto la cultura africana y la cultura catalana. Ha echado lima, ha echado azúcar y ha machacado todo junto hasta obtener una papilla que si tuviéramos azúcar negro sería oscura, pero en este caso es blanca. Ya, ¿no? Y ahora quiere echar más azúcar, porque si le echa más azúcar pone más fuerte, ¿no? Cocktail light va a sacar Mateo, que nadie se preocupe. Pues que es una fiesta que se hace con carácter anual y entonces el año pasado ya se hizo la primera edición, es la fiesta de los socialistas de Barcelona. Entonces aquí nos juntamos todas las agrupaciones, me parece pues un buen espacio, un buen foro pues para hablar, compartir ideas, proyectos. Yo creo que este año el escenario es ideal, perfecto aquí en el Parque Central de Nou Barri. De l'any 34 que som compartits ja. O sigui que és dels més antics. Dels més antics. I què li sembla tota la festa que ha organitzat aquí al seu partit? Home, està molt bé. Molt ben organitzat, com sempre. Va tornar i jo fui allí, piqué una puerta. Bon dia. Alguns diran, estem en temps de crisi, com pot ser que es facin festes? I nosaltres els hi hem de dir molt clarament, per 2 motius. Primer, perquè una festa com aquesta és estar amb la gent, estar entre la gent. I segona raó, fem una festa en temps de crisi perquè les festes també són il·lusió, confiança en el futur. Cert, l'altre dia van guanyar amb una assemblea 86-2 que volien transformar el mercat de la Guineueta. I per tant, tota la gent junta, volem transformar, és quan es dona la mà amb aquest ajuntament i diem la Guineueta tindrà un nou mercat perquè així ho volen els que tiren endavant aquest vi. I m'adreço a la gent de Nou Barris, d'aquells barris que un pot pensar que estan allunyats d'aquell centre. Us vull dir molt clar, la lluita per la transformació de la Diagonal és l'emblema
el símbol de la mateixa lluita que en el seu moment vam fer per la transformació de 9 barris, i de la Guineueta, i de Canyelles, i de tots els barris de Barcelona. Candidat Artur Mas, del que m'agradaria saber si comparteix l'opinió que ahir va formular Duran Lleida. Duran Lleida ahir va proposar fer una moció de censura al govern d'Espanya. Una moció de censura que es pot fer exclusivament amb els vots del Partit Popular, d'aquells que han recorregut a l'Estatut, d'aquells que no precisament estimen l'autogovern de Catalunya. Proposa una moció de censura amb el PP per desallotjar el govern socialista. És l'únic que no tenia fills.